Hola, acá, aquí una tras otra acabamos de volver y estoy muy emocionada por presentaros a Sonia. Sonia es una educadora canina, es a su primera experiencia en una WordCamp, a su primer ponencia y pues ahora a ver qué nos vas a contar entonces, Sonia. Gracias. Gracias. Hola, doncs jo la faré en català. Vull començar perquè no es veu res aquí. Vale, ara es veu? Molt bé, es veu bé. Perfecte, vull començar amb una pregunta. A quants d'aquí us hi agraden els gossos? Vale, aixequeu. Bueno, clar, la pregunta ara és què fotem aquí, no? En aquesta xerrada. Bé, si us agraden els gossos ja sabeu, són amor incondicional, són els que ens fan riure, ens fan plorar, fan la nostra vida més emocionant al final. I a mi no se m'ocorreix millor feina que dedicar tota la meva vida a ajudar famílies a entendre els gossos, fer gossos feliços i acabar amb els abandonaments, que em sembla que és, bueno, és que no vull fer res més a la vida. Jo sóc enginyera agroalimentària de formació, vaig estudiar la carrera, tenia una bona feina, tot molt bé, tot perfecte, però no era feliç. I un bon dia vaig decidir deixar-ho tot i ser educadora canina. Clar, quan és la meva primera WordPress, llavors aquí no tinc l'experiència, però sí que com a bona emprenedora has d'aprendre doncs, temes doncs, de màrqueting, de web, de YouTube, d'Instagram, de tot això. I quan vinc amb una conferència, xerrada o curs, hi ha una networking, tothom va preguntant, tu què fas? I jo sóc CEO, jo sóc programador, jo... Llavors arriben a mi i dic, jo ensinistro gossets. I clar, la pregunta és, què fots aquí tu? Per què estàs aquí? Clar, que és probablement el que s'estareu preguntant, però jo us ho explico. Clar, la meva feina tradicional, quan pensem en un educador caní, és jo vaig a casa de la gent, li ensinistro el gos, torno cap a casa, evidentment. Però ara ja no és així. Jo actualment tinc una pàgina web de WordPress que m'he fet jo durant 8 anys. He lluitat molt en WordPress, però molt bé. Tinc un podcast, tinc cursos online, dono un curs professional amb una escola, l'Escola d'Oficis, dono aquest mateix curs en semipresencial i online. A més, col·laboro amb 20 minuts escrivint, col·laboro amb ràdio, tinc una membresia, vull dir, tinc moltes coses. I la gent em diu, però tu fas moltes coses. I dic, no, jo tota l'estona faig el mateix. Jo només parlo de gossos. Ara el podcast, ara amb una entrada del blog, ara amb l'article de premsa, a classe, amb els clients, però jo sempre estic fent el mateix, però es disgrega molt en el temps. Llavors, clar, fixeu-vos, un negoci tan tradicional d'inici, com li hem donat la volta, en part gràcies a la pandèmia, evidentment, perquè ha ajudat molt, com li hem donat la volta, per ara us puc dir que el 60% del meu temps és digital. Xarxes socials, email marketing, web i tot això. Com ho he aconseguit? Amb WordPress, evidentment. Jo sóc molt novata en WordPress, porto 7 anys, sóc completament autodidacta, però jo vaig començar amb un blog, a blogger.com, vaig fer el blog, perquè jo, us parlo de fa uns 13 anys, havia de dir coses al món, no? Perquè hi ha coses que tu veus, que aprens de gossos i dius, això la gent no ho sap, hi ha internet, anem a aprofitar-nos d'això. Em vaig fer un blog i algú em va dir, fes-te una web. Però llavors la idea que jo tenia de web era, és molt difícil, és molt llarg, és molt complicat, em costarà molt, i no ho vaig fer. I algú em va dir, hi ha una cosa que es diu WordPress, que és gratis, que té tutorials, que la pots fer tu i que té una part que es diu blog, llavors és com un blog amb una imatge molt més maca. I vas dir, ostres, doncs això va una mica millor que anar pel carrer repartint targetes, que és com vaig començar. A més, recordo que quan vaig començar el meu primer negoci era un mòbil prepago i unes targetes. I jo anava pel carrer dient, soc empresària, això és l'hòstia. I bueno, la vida m'ha ensenyat que potser no és tan fàcil, però WordPress ajuda molt a almenys tenir un negoci. Quan vaig començar WordPress, evidentment, era la web, era una template, un contacte, qui soc, ja podia posar un telèfon, ja podia posar una foto, ja podia penjar
com a entrada, llavors, les opinions de clients. Llavors la gent entrava en la meva web i deia, ah, mira, ha treballat amb aquest altre, ho fa així, ho fa així. Això dona molta confiança. Un bon dia una persona de fora de Catalunya em diu, tu fas sessions online? Dic jo, claro, jo tota la vida porto fent sessions online. Diu, és que he entrat a la teva web però no veig, dic, perquè s'haurà caigut això, entra demà, que demà jo, ho tens, la sessió, jo porto anys fent sessions online, aquella tarda vaig fer la pàgina amb el botó de venda de sessions online i des d'aquell dia sí, faig sessions online, ara treballo amb gent d'Estats Units, de Mèxic, canvi d'horari, de vegades és difícil, però bueno, però això m'ho permet que jo, de lo poquet que sé de WordPress, puc entrar a la meva web, anar escrivint, anar fent una pàgina una miqueta apanyada amb una foto aquí, uns textos, un botonet, una imatge, i anar oferint més serveis, i més serveis, i més serveis. Més endavant se'm va ocorrir fer un podcast, perquè jo escolto molts podcasts, em van molt bé, aprenc moltíssim, i vaig dir, bueno, jo vull un podcast, però on em faig el podcast? WordPress té un plugin per fer un WordPress, un podcast. I bueno, no és difícil fer un podcast, podeu fer tots un podcast, és molt senzill, vull dir, molt guai. I va ser una altra línia, clar, jo obro el podcast, començo amb el podcast, em comencen a arribar clients, patrocinadors, gent que s'escoltava el podcast que jo gravava a casa, que encara gravo a casa meva, en pijama, que això és de les millors avantatges que té tenir un podcast. Vaig tenir una època de videopodcast, però vaig dir, buah, m'he de pentinar i m'he de vestir. Passo, pijama, ens quedem així. I venen clients que se'n van d'aquí a un curs, a la membresia, que en contracta, que en coneixen, que en segueixen en xarxes socials, que realment estan interessats, que s'apunten a la newsletter. Tot això es va retroalimentant. Per mi, WordPress, a mi m'ha canviat la vida, perquè si no jo encara estaria donant targetes pel carrer. I bueno, molt agraït no és. És guai, jo segueixo treballant amb gossos, eh? Això penso que és molt important, no ho vull deixar mai. Jo segueixo dedicant temps a anar a casa de la gent a ajudar gossos. Jo vull tocar gossos i estar amb gossos. Però clar, tants anys, però tu 13 anys treballant amb gossos, et permet fer un curs. Com deia, per mi WordPress m'ha salvat la vida. Per mi, el buscador de plugins de WordPress, per mi és el Google. Després el Google va al buscador de plugins de WordPress. Els quatre que puc recomanar aquí com a experta de WordPress, que, en fi, Seriously, pel podcast, si voleu, newsletter, tingueu on tingueu la newsletter, sempre hi ha un plugin que t'ho enllaça al WordPress, fas el teu cajetín, ho apuntes, la gent se t'apunta de la web, i tu veus les estadístiques i tota l'altra. Google Analytics, això és per gent especialment torpe com jo, que no és capaç d'unir Google amb la seva web. Llavors hi ha un plugin que tu fas sol i veus allà les estadístiques i et porta l'Analytics, perfecte. I Olin SEO, que una mica ajuda, jo no tinc ni idea de SEO, però bueno, va posar una puntuació i ajuda bastant. Però també us vull donar dues eines, que aquestes són de gossos, de treballar amb gossos i que tenen els gossos. Clar, aquí els gossets, assegudets, amb paciència perquè li donin el premi, només per seure, ojo, i esperar. Bueno, són molt pacients els gossos. Tu te'n vas de casa, s'estan 8 hores fins que tornes sense fer res millor que esperar-te. Això és paciència. Quan treballem amb gossos hem de tenir paciència. I quan treballem amb WordPress, també. Si no saps, també. Perquè tu canvies una foto, allò no surt, se t'ha desconfigurat tot, has actualitzat un plugin i tot no està en el lloc que tu ho havies deixat. Bueno, i tenacitat, perquè no surt. Jo m'he enfadat molt amb WordPress, he deixat l'ordinador i m'he anat a fer un passeig i he tornat per dir, això sortirà. Jo potser per fer, ara ja no, ja vaig més ràpida, per fer una landing amb dues fotos i tres textos, he arribat a estar 4 hores a l'ordinador dividit en 2 dies a dir, m'he enfadat, no me sale, me voy. No puedo, no soy, voy a ser capaz, voy a ser, no puedo más, així. Perquè clar, no saps el que estàs tocant, estàs seguint tutorials de la gent, tens un problema molt concret i no hi ha un tutorial pel teu problema concret que només tens tu i que a més no saps buscar al Google
Com es diu el teu problema? Perquè llenguatge tècnic, bueno, us podeu imaginar. Llavors us volia regalar aquestes dues eines, paciència i tenacitat, amb els gossos especialment, que és el meu, i quan feu coses en WordPress. Per acabar, llanceu-vos a la piscina. Si jo he pogut, amb la meva nul·la experiència, i estic aquí, vosaltres també. Així que, moltíssimes gràcies. Mil gràcies. Felicidades per tu primera ponència. I...